Hola a tothom, seguim amb els deutes, però en aquest moment anem a parlar d'opcions per a demanar prestat. És a dir, no tenim estalvis i tenim una emergència, com podem demanar prestat o quines opcions tenim? Bé, comencem per aquestes. Tenim el préstec hipotecari. Val? Llavors, el préstec hipotecari és en el moment que compres un habitatge i no sol ser un interès molt elevat. Per què? Perquè seria inviable pagar-lo. Llavors, també perquè els bancs tenen darrere que si tu no pots pagar, pots vendre la casa i pagar. Llavors tenen com aquesta garantia. Val? Llavors, el que es recomana és que el pagament de la hipoteca mai sigui superior entre el 30 i 35, com a màxim el 30 i el 35% dels teus ingressos. Si no, és que vas malament. Val? Llavors, aquest préstec hipotecari a vegades és com el símil del lloguer, però t'evita pagar el lloguer, perquè si tu el lloguer no el pots pagar, no pots vendre aquell habitatge. En canvi, el préstec hipotecari sí. Val? Després, el préstec personal. Com no és una casa que és com a bàsic per viure, sinó que és un préstec personal, normalment és un extra, un cotxe, uns estudis, unes vacances. El cost és més elevat i també perquè és més elevat. Per exemple, les vacances no es pots tornar o vendre-les per tornar els diners. Llavors, normalment no tenen tanta garantia com una casa, que la vens i tornes els diners. Val? Espero que s'entengui la diferència. Després, les targetes de crèdit. La targeta de crèdit normal no passa res, perquè simplement la targeta de crèdit vol dir que quan tu, per exemple, vas al Mercadona a comprar, passes la targeta i no et cobren al moment. Abans era el mes següent, ara hi ha altres opcions, però bueno, ja ho parlarem en el seu moment. Llavors hi ha algunes targetes que es diuen revolving, que sí que és com que tot el que vas pagant t'ho van fent com a plaços, no? I llavors són molt, molt alts aquests interessos i poden arribar al 20-25%. Per tant, aquestes sempre intentar evitar-les. Què més? Targetes d'altres establiments. Val? Són targetes pròpies com les de crèdit, però targetes pròpies de les grans superfícies. Doncs, per exemple, el Corte Inglés. Val? Llavors et diuen, però si és igual, si tu tens la targeta, és igual que la teva targeta del banc, sí, però a vegades fiquen aquells tant percents que diuen 0% d'interès, però bueno, però algo em cobraràs, no? Perquè si no, quin sentit té? Bueno, pues, tenir en compte quan agafem targetes d'altres establiments. Després, descoberts en números vermells. Això vol dir que si tu a la teva targeta o a la teva llibreta veus que estàs en descobert, vol dir que tens menys no sé quants euros, que no has pogut pagar algun rebut o alguns rebuts, el banc et cobra interessos i són molt alts, val? Per aquell moment que el banc ha hagut de posar diners per tu, perquè tu no tenies suficients. Llavors, aquell impago t'ho cobren molt alt, llavors cuidado amb això. I després els crèdits ràpids, que són com els més perillosos. Per què? Perquè és com aquest. El televisor, solo 99 euros al mes, 42 quotes. Llavors, si calculem, aquest televisor surt a 4.158 euros i et diu que el preu inicial són 3.000. Llavors, què estem pagant? 1.158 euros de mes? Quins interessos són? Això seria una talla com del 22% quasi bé. Llavors, cuidado amb això perquè sembla que és atractiu i que pagarem molt poc al mes, però hasta on? Val? Hem de veure sobretot els interessos que paguem i valorar si volem aquesta televisió pagar-la d'aquesta manera o d'una altra manera. Sempre hi ha altres crèdits si la necessitéssim. Val? Llavors, andar con ojo. Aquestes són les 6 maneres que hem presentat. Llavors, aquí és una taula així resumida. El deute, que és el préstec hipotecari, el cost és baix. Val? Els préstecs mitjans. I després els alts serien les targetes de crèdit, aquestes que hem dit de revolving, val? I targetes d'altres establiments, depèn. Val? Depèn. Descoberts molt alts i prohibitius que hem dit que no ho farem a no ser que sigui, no sé, intentem evitar-los, sobretot, val? Llavors, quan jo tinc aquests deutes,
però fins a quin punt puc assumir tots aquests deutes que necessito tenir? Val? És això el que anem a veure ara. Hem dit que a la hipoteca diuen màxim 30, però hi ha vegades que diuen entre el 30 i 35 com a màxim la hipoteca. És a dir, si tu cobres 2.000 euros, doncs la hipoteca només pot ser de 600 euros, val? No pot ser superior a 600 euros. Si sou una família, doncs heu de comptar tots els ingressos i el 30% d'aquests ingressos seria com a molt la hipoteca. Val? Després, a part d'aquesta hipoteca, tenim tot això. És a dir, deutes extras de la hipoteca, a part, val? Llavors diuen no adquirir deutes que no em puc permetre, és a dir, més del 10 o 15% dels ingressos a part de la hipoteca, Per exemple, si cobràvem 2.000 euros, el 15% de 2.000 euros són 300. Per tant, tindria 600 d'hipoteca i 300, val? Llavors seria 15% més 30, el 45% d'endeudament. És quasi bé la meitat del teu sou, val? Llavors, els extras no més del 10 o 15%. Després, què més no hem de fer? Hem d'evitar deutes que tinguin la TAE molt elevada. És a dir, si la TAE és molt elevada, passa palabra. Llavors, aquests no els agafem. I no es recomanen deutes destinats a comprar productes no necessaris. No ens endeutem per viatjar, potser, no? Si no tenim, doncs ens aguantem una mica. Estalviem i després viatgem, però no endeutar-nos per coses que no siguin necessàries, a no ser que no tinguem res. Llavors, m'ho puc permetre, però també he de valorar tota la meva situació familiar. Llavors, si són interessants els deutes, quins? Alguns deutes deuen ser interessants, quins? Els que m'ajuden a guanyar diners, és a dir, per exemple, uns estudis que m'ajudaran a després guanyar més, o l'habitatge que em genera després poder vendre l'habitatge, val? I llavors, com sé si tinc molts deutes? Doncs com hem dit, això sense comptar la hipoteca que no ha de superar el 30%, 30-35%, llavors tenim un termòmetre. Si amb els deutes extras tinc entre un 0 i un 10, doncs risc baix, sota control. Del 10 al 15, moderat, però hem de tenir precaució perquè ja no hem de fer res més, ja estem al límit. Llavors, de 15 al 20, risc alt i extrem. Això seria 20 més el 30, val? Risc extrem de pots tenir greus problemes i pots veure que no pots pagar tots aquests deutes, val? Llavors, això seria aquest apartat. Ens veiem al pròxim. Adeu!